La colla de Trabucaires de Cardedeu ja fa 3 anys que participa de la Festa Major. Aquest any segurament el recordareu especialment. Bona nit, Manel. Bona nit. Sí, no fan gaires bons records, però sí de recordar-ho. Crec que d'aquí a un temps ho recordarem, però ja et dic, no per bé, precisament. El Manel Álvarez és el secretari de la colla de Trabucaires de Cardedeu. És per això que l'hem convidat, després de que se sapigués que se li va imposar la sanció de 25.000 euros des de la delegació del govern central. Una mica, ens expliques la vostra versió d'aquell diumenge a les 7 del matí? A veure, la nostra versió és la que han anat repetint des del 25 d'agost, que va esclatar tot, una i una altra vegada. Nosaltres vam recórrer tot Cardedeu. Anàvem fent soroll, anàvem fent xivarri, anàvem estorbant a tothom. Això és veritat. Són unes despertades de festa major. Això és el que toca. Si algú agafa i en llença una galleda d'aigua, ho entenem. Si algú ens llença alguna cosa que no és una galleda d'aigua, també ho haguéssim tingut, perquè bueno, poden espantar nanos, poden espantar el que sigui. Escolta'm, això entra dintre del joc de la festa major. Ja ho acceptem. El que no poden acceptar és que algú, perquè tingui unes ganes, un ego personal de sortir, de que a Cardedeu se li queda petit i que ell s'ha de promocionar fora, realment inventar tota la història que ha inventat i que això acabi on t'ha acabat, que està fent mal a Cardedeu, està fent mal al món trabucaire i està fent mal a la cultura popular en general. Una mica, la vostra argumentació passa perquè la defensa, no?, de que l'Ajuntament i la policia local tenien coneixement, no?, de tot aquest del recorregut, la presència que faríeu, no? A veure, els permisos de governació, i així em costaran, els permisos ja es demanaven i ja és habitual, no per aquest acte, sinó es poden repassar doncs, arreu de com es demanen per tot el terme municipal. Perquè així, d'aquesta manera, sempre queda una mica, sobretot quan són temes cercaviles i demés, queda una mica pues, això a supervisió, per dir-ho d'alguna manera, de les autoritats locals, que són encabat qui tenen l'última paraula, que això també és una cosa que no s'ha dit o que força sovint no es diu, que és que delegació del govern només dona el permís per la salva, o sigui, per lo que és el tret, el que són recorreguts i l'autorització pròpia per fer l'acte no ho dona la delegació del govern, ho donen les autoritats locals, ho dona, en aquest cas, policia local o alcaldia directament. I això és una cosa que això sembla també que s'hagi obviat i que s'hagi, per dir-ho d'alguna manera, algú ho hagi oblidat o hagi passat per alt. Tots aquests permisos, no?, que ens dius que estan acreditats i tal, s'ha posat l'Ajuntament a disposició vostra per facilitar-vos davant de... Quan se'ls va passar el primer d'allò, de que no s'ho creien, evidentment com ningú, ni jo mateix, jo ho vaig haver de llegir 3 o 4 vegades i va ser un company quan li vaig dir, mira això, el que em va dir, no, és veritat, t'han multat amb 25.000 euros, l'Ajuntament si fa no fa va ser igual, i des de que, per dir-ho d'alguna manera, vam prendre consciència de que allò no era un lloc, de que allò anava de debò, sí, cal dir que automàticament tot l'Ajuntament sencer doncs es va posar a la nostra disposició de la colla, bueno, acompanyant-se en el que sigui, ens van posar directament en contacte amb la Conselleria de Cultura de la Generalitat, i perquè bueno, realment això és una cosa que és una sentència, per dir-ho d'alguna manera, una multa política, és una multa per amedrentar, és una multa perquè tothom estigui a casa, és una multa perquè ningú no feu res, i es veu que no tenen consciència o qui ha posat això no coneix a Cardedeu que, bueno, pues que, escolta, que aquí no ens espantaran, que aquí portem un any i mig d'una rere l'altra i no ens hem quedat a casa i no ens quedarem. O sigui, ens poden enviar tots els papers que vulguin. Una mica per deixar-ho ben clar, o sigui, hi ha un procés judicial que queda arxivat, no? Correcte. Hi ha una sanció administrativa, que és la de 25.000 euros que se t'imposa a tu personalment. De totes maneres, des de Ràdio Televisió Cardedeu tenim constància que el regidor del Partit Popular, Jaime Gelada, està estudiant presentar un recurs contra l'arxivament judicial del cas, no? Quin procés es podria desencadenar si finalment fos així? Primer dic que nosaltres, totes les informacions que estem rebent vers aquest tema, doncs les estem rebent via mitjans de comunicació. Sí, dissabte se'ns va informar que sembla ser que el Partit Popular Català, no sabent si directament o via Jaime Gelada directament, està estudiant posar un arxivament. Això seria ja un tema que quedaria dintre de l'àmbit judicial. A veure, jo entenc que aquí el problema és que no poden acceptar que després de l'enrenou mediàtic que van muntar fent els d'agost,
quan això hagi arribat a un jutjat, la jutgessa hagi dit, escolti'm, aquesta justícia totpoderosa, omnipresent i amb aquesta sabidoria extraordinària que té la justícia de l'estat espanyol, hagi dit, escolti'm, aquí no passa res, això s'arxiva. Jo entenc que això algú s'ho deu haver pres molt i molt malament i han de fer alguna cosa. Escolti'm, els allà. Nosaltres sí que intentarem recórrer, evidentment, de totes totes, una multa o una sanció que és absolut, que és injusta i que no té cap mena de raonament jurídic ni cap mena, diguem, de pes per qual allò hagi de tirar endavant. Una mica, ho comentaves lleugerament, no? Quina és la vostra interpretació d'aquest procés administratiu en el context actual, no? En el context actual, que la gent es quedi a casa. Aquest procediment, el context actual em diu que políticament ara mateix el procés diguem nacional està embarrancat o està aturat, més que embarrancat, doncs està aturat. Sembla que les forces polítiques han trencat aquesta unitat en la que tot això es va començar fa un any aproximadament i això ho està portant i ho està empenyant ara mateix la societat civil. No des de Cardedeu, sinó des d'arreu dels països catalans estan empenyent això, quin és el context, compte, si sortiu es pot passar això, o sigui, a casa. Si voleu parlar de política, que en parlem a casa, amb els amics o al bar, pren una cervesa, però al carrer no. Aquesta jo crec que és el motiu que ells, per dir-ho d'alguna manera, o la intenció que ells tenen, és una sanció exemplaritzant, que ens volen a tots a casa, que ningú no surti. No és tema nostre, entre els polítics ja s'aclararan. Bueno, jo crec que el poble català ja fa molt de temps, no és d'ara, això no ve d'ara, això ja ve d'enrere, que estan demostrant que no, que nosaltres anem pel davant i que si és el cas ja vam passar pel davant dels polítics en una ocasió i bueno, pues jo crec que s'està demostrant que si és el cas seran els polítics que tindran que vindre real del poble i no nosaltres reals polítics. Ja has comentat que presentareu un recurs davant d'aquesta multa, no? Esteu treballant en algun tipus de campanya de suport per si es presenta un recurs, es pot acceptar-se, pot no acceptar-se, pot guanyar-se, pot tornar-se a perdre, no? O sigui, per fer front a aquesta quantitat. Què és a dir? Que no només a nivell ciutadà, a nivell de Cardedeu, sinó a nivell avui sense anar més junts, doncs ens han arribat propostes de fora, propostes de patrocini, propostes per recaptar fons, propostes solidàries i realment, a veure, ens haurem de seure a estudiar-lo tot perquè, a veure, ningú no s'ho havia pensat ni s'ho havia imaginat que un acte de festa major tingués aquesta repercussió o acabés d'aquesta manera. Llavors ara doncs, ens estan venint, ens estan oferint gent des de fent-se samarretes a etiquetar coses per recaptar fons, ja et dic, o sigui, no coses ja de Cardedeu, sinó a nivell ja d'empreses de fora ens estan dient, ei, escolta, que nosaltres us cedim això, que si voleu això us ho fem gratis perquè vosaltres ho vengueu, perquè ens pagant-se per posar el nostre logo, o sigui, això és una cosa que és que ara mateix tampoc no podem perquè sincerament s'està venint i és que encara estem una mica processant, almenys jo personalment, aquí la gran sort és que on jo m'he bloquejat, afortunadament, doncs tots els companys han tirat endavant i sé que estan mirant tot això que és el que ens està arribant. I, bueno, doncs jo el que espero sincerament és que no calgui arribar-hi, que tot això torni a una lògica i que no, per dir-ho d'alguna manera, que no calgui fer res de tot això. O que si es fa, que es faci doncs per organitzar una festa major, per organitzar una gran trobada, que no sigui per pagar una multa. Moltes gràcies, Manel. Fins aquí l'entrevista. Ens has estat explicant una mica quina ha sigut la teva vivència d'aquests fets. En principi ho deixem aquí. Moltes gràcies per haver vingut. Jo, gràcies a vosaltres. I l'única cosa que m'agradaria afegir és que si finalment això tira endavant i s'han de pagar 25.000 euros, jo l'única cosa que demano és, sisplau, que ningú els pagui en nom meu, que si volen 25.000 euros que vinguin i me'ls treguin, perquè jo no els hi pagaré, me'ls hauran de treure. Si em volen ajudar, que recolzin a la meva família. A mi no em cal, a mi ja me'ls trauran, perquè jo no els pagaré.